Doncs bé, és dir, un poc resumint el que havia dit, és dir, el passat, vist des de la perspectiva, ha estat un fracàs, el present, com torno a repetir, després d'escoltar els meus companys, és tota una incògnita, el present, i el futur, amb l'excusa de la crisi, jo penso que ho tenim magre, i ho tenim magre perquè, evidentment, el company ara, José Vicente, ho acaba de dir, és dir, si abans, havent, ha primat un altre interès, ara que tenia que primar l'interès econòmic, no hi ha economia, no hi ha diners, doncs encara anem a anar a pitjor. Evidentment que ha hagut un balafiament de diners i això ens va, jo penso que a condemnar, perquè això, a saber la solució que té, però ja les últimes notícies i tot són això, que van intervindre a les autonomies, que això cada vegada va a pitjor, és a dir, quan pensàvem que probablement en l'últim trimestre d'aquest any igual l'economia ara va millorar o en el primer trimestre de l'any que ve, doncs això resulta que el panorama és molt negre. Per tant, doncs bé, és dir, l'únic que podem fer és el que jo estava comentant, és dir, jo penso que cal consensuar aquests projectes i mire, jo l'únic que, després d'escoltar-vos, l'únic que puc dir és que al final tot és un assumpte econòmic, evidentment, i en tot hi ha un període de delegacions, que se poden anar, siga via pecuària, siga un projecte de conselleria o siga un projecte a nivell d'estat. I després, jo no he dit que no s'hagin manejat, però sí que caldrà replantejar-se l'estratègia. És a dir, algo falla quan Pujol sempre és perjudicat, sempre. Encara no hem tingut ninguna notícia positiva en quant a infraestructures supramunicipals, sobretot en xarxes viàries. Algo falla. És a dir, unes vegades perquè governen, uns altres perquè governen altres, i ho torno a dir, és a dir, és el que passa en els partits grans. És que perfecte no n'hi ha ningú, però els partits grans, quan estan governant, tenen vicis adquirits i tenen interessos, primen uns interessos, que jo penso que els polítics locals el que tenen que pal·liar és això, governar en clau de poble, perquè per al Bloc Coalició Compromís pensem que quan es prenen decisions, escolta, mirem sempre per la qualitat de les persones, no els interessos d'un partit, i ho dic, cal gestionar en clau de poble, sobretot aquests grans assumptes, com són l'AVE, ara el barranc, per exemple, el Camí la Mar. Si el Camí la Mar porta ja anys i panys fent això, és a dir, pressupostant-se i no se fa, i és una via pecuària, bé, d'acord, però és que, bueno, i passant-se la querella calenta d'una conselleria a una altra perquè al final no hi ha diners. Per tant, jo sóc des que veu la botella mig plena, però ho veig molt magre, el futur, per al País Valencià i per al poble de Pujol, i ojalà ens equivoquem al 100%. Però, per favor, si tinguem un poc de seny i un poc de sentit comú i intentem a partir d'ara, per exemple, tot el tema este, perquè si no es fa l'AVE, què passarà? És a dir, si l'AVE se fa d'una manera determinada perquè no hi ha calés, tot això queda supeditat, tot el que estàvem comentant, de que poden quedar connectats la part alta i la part baixa del poble, l'accés a l'autovia. Aquestes coses, diré, quan se fan, jo penso que és una vegada i prou. Bé, cal governar en gestió, diguem, la gestió ha de fer-la en clau de poble. Gràcies. Gràcies, Enric.